Bueno, jo tenia una amiga que li va agradar moltíssim, m'ho va dir, i jo que he vist per aquí, m'agrada molt aquest lloc, he estat molt de petita i em feia molta il·lusió, perquè vull dir, faig el batxillerat científic, em fa molta gràcia veure els mòduls i saber explicar-los, doncs m'ha agradat molt, la veritat. Jo sóc una persona molt tímida, llavors que t'obliguin a parlar amb desconeguts i que t'obliguen a explicar coses, a mi m'ha ajudat més més enllà de saber sobre els mòduls i saber més sobre ciència, que també, que és genial, m'ha ensenyat gratament a obrir-me a la gent i a parlar i a sortir de la meva zona de confort. A part, els mòduls he après més del que em pensava, no era només memoritzar, la veritat és que la gent fa preguntes molt interessants i tu has de pensar, has de saber-te molt bé el que estàs explicant. I entre setmana hem fet algunes formacions, després al cap de setmana hem vingut aquí a explicar. Algunes formacions han sigut aquí per explicar els diferents mòduls i també ensenyar com explicar-los, no només què. I hem fet alguns tallers externs, no tenien gaire, o sigui, eren més complementaris aquí a la IQS i a l'ESIC també i a la Salle sobre robòtica i química. Alguns eren de com explicar les coses, no necessàriament dels mòduls d'aquí, alguns eren complementaris, en plan de química, un vam aprendre nocions de programació. Està guai. Doncs ha anat molt bé. Hem fet 6 setmanes en total d'explicar, vam fer 2 setmanes de formació i 6 setmanes de venir aquí al museu a explicar. I vam fer 2 setmanes de formacions sobretot aquí al museu, que ens explicaven una mica com anava tot això, cada mòdul i tot, i hem fet formacions fora també. Un dia vam anar a una universitat així de màrqueting per aprendre a parlar en públic, vam anar a una universitat de química, crec, i algunes sorties per fora. I consistien, després d'aquestes pràctiques, aprenentatges, diguem, veníem aquí al museu, dissabtes matí, dissabtes tarda, diumenges matí o diumenges tarda, i explicàvem a la gent. Triàvem 2 mòduls per cada dia i estàvem per aquí, si s'acosta algú, perdona, vols que t'expliqui 4 coses? I ha sigut una experiència bastant xula. Aprens bastant, aprens a parlar en públic i és alguna nou, vulguis o no, ha estat bé. Podies triar, tots els mòduls del museu podies triar, llavors havies de triar 2 cada dia, hi ha pèndol, columnes de Winogransky, sortida a l'aigua, caiguda lliure, hi ha tot, llavors eren 2 cada dia, si podies anar variant una mica millor per tocar-ho tot, però també podies repetir si et molava algun. La veritat és que és molt curiós estar per aquí, sobretot perquè jo soc més típic de bosc inundat, animals. En general, qualsevol cosa que sigui ciències i descobrir alguna cosa nou em sembla molt divertit. I també perquè, com jo estava pensant en fer alguna més de videojocs, el típic d'ambientació i tal, doncs el fet de poder estar amb animals vius, conèixer el per què estan, o no sé, en general ciències, històries, tot em semblava interessant i poder utilitzar-lo. La veritat és que hi havia molts estrangers per aquí i és bastant curiós intentar explicar-ho en altres idiomes, però a més la veritat és que és molt curiós perquè realment la gent quan mira aquests mòduls no es dona compte de què és o per què està aquí. Llavors quan els expliques i veus les seves reaccions, com reaccionen a tot això i el per què està aquí, la veritat és que és molt satisfactòria. Primer hem fet com alguna mica per conèixer-nos els uns als altres, alguna activitat, i després vam fer diferents formacions a la Salle i a alguns altres llocs, alguns amb tecnologia, altres tirant a les ciències, altres a la bioquímica, ens van explicar algun experiment o alguna cosa, i en general van fer bastants formacions. No en concret del Cosmocaixa, però sí que per coneixements en general.